I finalment, en aquesta mateixa categoria, ha estat guardonada Inés Ochoa Castro, autora del treball Síntesi i anàlisi del principi actiu d'analgèsics d'ús comú. Demanem que surti també a l'escenari i que pugin també la tutora del treball, la senyora Ana Maria Lafuente, de l'Institut Campclar, i el senyor Francesc Roca, conseller d'Ensenyament de l'Ajuntament de Tarragona. Bona tarda. Bé, estic segura que si ara mateix preguntés a qualsevol persona del públic si alguna vegada ha pres un analgèsic em diria que sí. En canvi, si faig una altra pregunta, com ara quina part de l'analgèsic fa que quan ens el prenem se'ns passi la febre, el dolor o la inflamació? Potser això no ho sabeu. Per aclarir aquesta pregunta, primer hauria de distingir entre excipient i principi actiu. L'excipient és la part del fàrmac que s'utilitza per facilitar l'administració del principi actiu, millorar la seva eficàcia i alhora per assegurar la seva estabilitat i, per tant, la seva conservació fins a la data límit d'utilització. Llavors, ja he dit que l'excipient no té un efecte directe sobre la nostra salut. La substància responsable dels efectes o dels canvis que s'originen en el nostre organisme quan prenem un analgèsic és el que es coneix com a principi actiu. D'això és exactament del que tracta el meu TDR. És una anàlisi dels principis actius dels analgèsics que tots nosaltres tenim a casa nostra, com ara l'aspirina, l'ibuprofè o el paracetamol. Així que, després de fer una recerca d'informació sobre aquests principis actius, per saber coses com ara les seves propietats, els efectes adversos, la seva història fins i tot, i després d'haver tractat de sintetitzar i extreure el principi actiu de l'aspirina als laboratoris, em preguntava quins coneixements té la gent sobre els analgèsics. És per això que vaig decidir fer una enquesta a persones de totes les edats on preguntava coses com ara amb quina freqüència prenien els analgèsics o també els preguntava per la forma farmacèutica dels analgèsics que prenien, si eren una pastilla, una pomada. I també n'hi havia d'altres preguntes una mica més d'estil personal, d'opinió, com si s'interessaven per conèixer el principi actiu dels analgèsics que prenien o bé si consideraven que el fet de prendre aquest tipus de fàrmac podria causar-los una dependència psicològica. Llavors, amb tota aquesta informació i amb els resultats de la meva enquesta, vaig poder concloure que, efectivament, els analgèsics són els fàrmacs que avui dia utilitzem més i amb més freqüència. I tot i que de vegades podem arribar a pensar que són uns fàrmacs molt simples i que tots els tenim a casa nostra, a mi aquest fet ja em fa pensar que realment hauríem d'interessar-nos més per la seva composició i pels seus efectes. I ara, si em disculpeu, marxaré a prendre un paracetamol perquè m'estava fent un mal de cap. Moltíssimes gràcies.